Miquel. Hola, Què tal, com estàs? Molt bé, i tu? Què fem avui aquí sota un altar? Home, si volies parlar del sacrifici, em semblava que era un bon lloc, perquè, clar, de sacrifici també n'hi ha de molts tipus, no només el religiós, també hi ha el sacrifici laic, no? Sí, això és una cosa que és veritat que nosaltres també sempre hem volgut comentar, perquè generalment està molt associada al que és això, no? El missatge religiós, no? Que ens hem de sacrificar i una altra vida ja ens ho passarem de fàbula. Sí, ja ens ho trobarem. Per una banda, l'ètica és donació. O sigui, és allò que un és capaç de donar a un altre sense demanar res a canvi. Hi ha un component de gratuïtat molt important en tot això, i això sovint és un sacrifici, no? Estem educats habitualment per donar gratuïtament res, no? Aquesta societat ens demana alguna cosa sempre a canvi. En canvi, l'ètica té aquest component intrínsec, al meu entendre, que és la donació. És a dir, tu dones ajut, dones diners, dones el teu temps, que és molt valuós, sense demanar res a canvi, no? I això ja és un gran sacrifici. Però també crec que el resultat final és important. És a dir, un pot sacrificar alguna cosa i això comportar algú altre, però el resultat final és important. És a dir, allò que aconsegueixes a través d'aquest sacrifici és important. Molt bé, quins dos llibres ens has portat avui per sobre això parlar del sacrifici? Del sacrifici, hi ha aquest llibre de la Monique Canto-Sperber, que és una filòsofa bastant reconeguda a França, que és directora de l'Escola Normal Superior a París. És una dona amb un currículum molt potent, no?, de França. Va publicar aquest llibret, Assaig sobre la vida humana. Aquesta és l'edició en castellà, hi ha l'edició en català també. I, entre altres coses, parla del cas Gauguin, que és molt interessant. El cas Gauguin del pintor. Gauguin era un pintor molt reconegut, però poc famós. Tenia una feina estable, tenia una família amb fills, i un dia va decidir abandonar-ho tot i marxar a Tahití a esdevenir un pintor famós. Li va anar molt bé, i avui dia doncs, tots coneixem Gauguin i sabem que és un dels grans de la història de la pintura. La pregunta que es fa a la Monique Canto-Sperber és què hagués passat si el vaixell on anava a Tahití s'hagués enfonsat, per exemple, no? No hagués arribat enlloc, i a més hagués estat considerat com una mala persona, segurament per haver abandonat la seva família, i un tonto per haver abandonat la seva feina. És a dir, que el sacrifici que altres van haver de fer per ell va tenir un bon resultat final, no? Per la canalla. Per la canalla hi ha aquest, L'àvia necessita petonets, que és d'una autora d'aquí, de Mollerussa, i una il·lustradora de Sabadell, que parla sobre la necessitat de que els nens, en particular els nets, se sacrificin en benefici dels avis. Generalment és al revés, no? Els avis s'han de sacrificar sempre perquè els pares no tenen temps a cuidar els nets, però els avis també tenen els seus problemes i sovint pateixen malalties degeneratives, com per exemple l'Alzheimer, i necessiten que els nets els cuidin, que sacrifiquin una part del seu temps de joc, de les seves joguines, de les seves coses, i cuidin dels avis. Molt bé, doncs escolta'm, amb aquests dos llibres farem camí sobre el sacrifici avui. Moltes gràcies. A tu. Vinga, adéu-siau. Hola, benvinguts a Valors.tv, un programa on parlem sobre les coses que importen. Avui som a la capital d'Osona, a Vic, a la seva plaça Major, i amb l'aventurer i emprenedor Albert Bosch parlarem sobre el sacrifici. Comencem. El sacrifici expressa la necessitat de contenir determinats desigs per concentrar totes les capacitats en una acció. El sacrifici és contrari a la dispersió, al papalloneig social i intel·lectual. Exigeix una certa dosi d'autocontenció i, sobretot, domini de si mateix. Aquesta virtut estoica, tan esborrada del mapa educatiu actual i tan necessària per viure en societat. Francesc Torralba, 100 valors per viure. Hola, Albert. Joan. Com estàs? Bé, home. Ja hem arribat aquí a Vic, a
a la teva ciutat. No esteu acostumats vosaltres aquí a passar aquest fred, eh? Amb aquesta, quan veníem hi havia una boira bastant espectacular i, home, avui suposo que de fred no és dels pitjors dies que fa fred, o sigui? No, fred no, perquè clar, aquí la boira es despeja més tard, no? I es nota, després puja molt la temperatura. Molt bé, doncs. Bé. La veritat és que ja ens va bé que siguis de Vic, perquè això ens ajuda a situar una mica el tema d'avui, que és el sacrifici, pensant en aquest fred, pensant en l'entorn rural que hi ha hagut aquí històricament. Ara també les ciutats mitjanes com Vic són molt urbanes i estan molt urbanitzades i per tant la idea aquesta una mica bucòlica del camp està una mica desapareguda, no? Però tot i així és evident que les condicions de vida aquí a Vic segueixen sent una mica dures, no? Almenys no... Sí, amb aquesta comoditat que tenim al cap de la ciutat, aquí continua encara havent-hi una certa diferència, perquè la gent està més propera, vulguis o no, a la vida més rural. O sigui, hi ha molta gent que té amics coneguts o ells mateixos participen de la vida rural, que, com tu dius, és bastant sacrificada. Tu vius, però, a Vic ciutat. Sí, jo sóc de Sant Joan de les Abadeses, de fet, del Ripollès. Passa que un dels sacrificis que vaig fer a la meva vida és abandonar la meva terra per venir a Vic, perquè la meva dona és d'aquí a Vic. I com sempre els sacrificis, si valen la pena, al final tens alguna cosa millor, no? Has fet 7 Dakars, no, 8 Dakars i has pujat a 7 cims, un de cada continent, i per tant experiències molt fortes, molt dures, que no pot explicar a tothom, en les quals el sacrifici és evident que hi té una part important, no? Sí, de fet, el meu recorregut tant professional, com has dit, a nivell emprenedor, com esportiu, extrem o aventurer, no? Que es defineix una mica aventurer, sempre ha estat al voltant molt del sacrifici. I tu has dit, he fet 7 cims, no, n'he fet moltíssims de cims per poder fer aquests 7, no? Moltíssims, des de molt jove. El que passa és que això és un projecte més ambiciós o més notori, no? En el sentit, sobretot, perquè hi havia cims com l'Everest, el McKinley, Alaska, l'Antàrtida, molt interessants. Però sí, sempre no m'ha agradat només fer els esports o la vida, diguem-ne, aventurera, pues el que jo ja dominava, el que jo ja sabia fer. M'agradava anar a buscar alguna més. I per anar a buscar alguna més, volia dir tenir resultats molt xulos, però també sacrificar-te molt pel camí. I ha estat un denominador comú durant més de 2 dècades ja. Molt bé, doncs seguim amb el nostre recorregut sobre el sacrifici amb l'Albert Bosch. Ens agradava plantejar-ho com que no és un aspecte... Tu ets capellà i el sacrifici en el marc de la religió catòlica sempre ha estat un element molt vinculat, però també té una lectura laica que no cal oblidar del sacrifici, que és aquesta, no? Segurament que no hi ha benefici sense un sacrifici, sense que fem un esforç no podem arribar, o fins i tot no té massa sentit que arribem a un plaer, a un gaudi, no? Com ho veus tu, Jordi? Hauríem d'entendre que el sacrifici és lliurar-se, no? Per tant, d'alguna manera és entregar-se, no? I aquí jo crec que el sacrifici va molt lligat a l'element de lo que seria la llibertat, no? De l'ésser que decideix en un moment determinat lliurar-se a una causa, lliurar-se a una cosa, no? Llavors, quan s'hi lliura, s'hi entrega. Abans, això, com tu deies molt bé, es lligava a l'element religiós i el que es feia era lliurar un animal, lliurar uns fruits, que també ens havien costat un esforç, i li entregaven a una certa divinitat, com si la divinitat estés doncs, contenta o s'alegrés d'allò que se li entregava. El mateix Jesús ho va canviar, va dir no cal lliurar res, el que cal lliurar o el que cal lliurar-se és un mateix. Això és el que té sentit, no? Quan un es lliura un mateix a una causa que creu justa, una causa que creu bona, als altres, no? Pel bé, sobretot pel bé dels altres, és on jo entendria que el sacrifici té la seva dimensió més plena, no? I està treballat, això? És a dir, creus que la gent entén aquesta dimensió més, com ho diria, més quotidiana del sacrifici? Perquè sempre pensem això, grans causes, màrtirs, sacrificis. El sacrifici també és la mare que decideix tenir un fill i per tant ha de sacrificar, no sé, la seva vida professional, que també és una cosa molt rellevant, però és més quotidiana, que no ser un màrtir d'una gran causa, no? Jo penso que la gent no ho té massa, entén encara molt el sacrifici lligat a un patiment i a un cert patiment per patir, no? Com una cosa que i com si això en si mateix també pogués tenir un cert valor, no? Jo dubto que patir per patir pugui tenir un cert valor, clar. Quan tu fas una cosa la fas sempre perquè jo li dono un sentit, evidentment que la mare ho fa pel seu fill, ho farà tot, no? I fins i tot li donarà tota la seva vida per aquest fill, no? I en el fons, entès així,
tota la vida és sacrifici, perquè tota la vida és... Tu la pots guardar per tu i no dir, mira, jo me la reservo, la guardo perquè no sigui que... Aquest seria l'home que no entendria cap mena de sacrifici, però aquell que entén que la vida és donar-se, aquest està instal·lat, podríem dir d'alguna manera, en aquesta concepció que diríem de sacrifici molt més alta i molt més... Ara, una altra cosa són els motius, no? Ho puc fer-ho perquè m'ho manen, ho puc fer-ho perquè tinc una creença, ho puc fer-ho perquè em sembla que aquesta és la millor manera de la vida, o ho puc fer-ho perquè entenc que la llibertat és donar-se als altres, no? Que no té sentit guardar-la. Per tant, els motius poden ser diferents, però en el fons el fet acaba sent una cosa que vull assolir, un objectiu que vull assolir, o perquè Déu m'ho mana, cadascú veurà quina cosa té més pes. Segurament aquell ho fa perquè ho vol fer-ho, ho té ja tot fet, perquè ho seguirà fent, malgrat que la llei deixi de dir-ho, malgrat que la creença es perdi, seguiré fent-ho perquè ja forma part de la meva vida. Qui només ho fa perquè la Déu ho diu, potser si un dia té dubtes de fe o dubtes de creença, li costarà molt més mantenir aquell lliurar-se als altres, buscar el bé dels altres, o simplement estimar, que estimar comporta en si mateix. I no creus que a vegades també el sacrifici, el grau o la categorització del sacrifici està en relació a el que pretens o no obtens? Què vull dir? Fora dels temes de creença i tot això, si el benefici per tu és molt alt, el que sigui, el benefici, el resultat, el sacrifici que has de fer per aconseguir-lo, per tu és menor si realment vols aquell benefici. A vegades, ho dic perquè hi ha molta gent que em diu és que tu t'agrada molt petit, tu et sacrifiques molt. Dic, no, em sacrifico molt. El que em costa més sacrificar-me per una cosa que no desitjo de veritat, que no vull. Ara, a vegades soc capaç de fer esforços molt grans que molta gent no estaria disposat a fer perquè el benefici, el que busco, m'importa molt. Si m'importa molt, el sacrifici és petit. No? A vegades està en relació, també. No? Per tant, el sacrifici tu no el lligues al patiment, sinó que tu el lligues al benestar final. El benefici superior que hi ha després. Superior. Per tant, per tu el sacrifici en faràs més o menys, és a dir, assumiràs més o menys patiment, perquè vols assolir una cosa que tu consideres que és molt important. Com més important és allò per tu, més lliuraràs hores, temps, energies, diners, i en el fons el que tu ets, que és la vida. I abocaré allà tot el que faci falta, perquè jo crec que és molt important. Per això jo dic que el patiment pel patiment, que moltes vegades és la manera com la gent entrena el sacrifici, jo crec que no és... Això és masoca. Hi hauria un grau de sadomasoquisme, que també hi és en la societat, però clar, això no és el que realment entusiasma. El que entusiasma és allò que realment busquem. Un grau de masoquisme, o a vegades, i en aquest sentit més, a vegades el sentit religiós que se li dona, un grau de conformisme també, un grau de resignació. A vegades s'ha dit que el sacrifici és normal, és natural, és necessari. Toca que hi sigui. Bueno, si no tens molt clar el que obtens, si tens molt clar el que obtens, potser sí que és necessari, però si no, resignar-te... Bueno, si toca, sí. Patiràs molt a la vida i et costarà molt trobar a vegades el sentit del per què estàs passant aquelles coses, no? Perquè les coses que toquen, al final, les has de passar igual, no? Si tu entens el sentit que té allò, t'hi abocaràs d'una manera diferent i aquella mateixa circumstància la passaràs d'una manera molt diferent, no? Perquè si tu puges a la muntanya o jo pujo a la muntanya i jo hi pujo perquè hi haig de pujar i perquè no sé què, a mitja muntanya estaré rondinant, estaré protestant, t'estaré qüestionant, t'estaré queixant i tu a sobre m'hauràs d'aguantar a mi, que et serà encara més sacrifici que el fet de pujar a la muntanya. Clar, aquest sacrifici pel sacrifici, aquesta resignació fa molt difícil la vida per tu i pels altres, no? Sí, que amb això tancaríem, Jordi, podem convertir a vegades el sacrifici en un cert gaudi? Sí, jo crec que el sacrifici té com un... podríem dir que té un comú denominador, no? És que tu tens quebrats, per poder sumar quebrats necessites un denominador comú, no? En aquest cas jo penso que és l'amor, no? És a dir, jo crec que val la pena lliurar-se perquè un estima, no? Pot ser perquè estima la muntanya, pot ser perquè estima un projecte, pot ser perquè estima una persona, pot ser perquè estima una terra, pot ser per... El numerador tu hi podràs posar el que vulguis, a sota hi posaràs tu l'amor, no? Llavors, això és el que farà que sumis, però sempre entendràs que el sacrifici és lliurar-se per alguna cosa, i sobretot lliurar-se perquè estimes. Si no és per amor, ho veig, pot passar-nos que costi més. Molt bé. Doncs amb això ens quedarem. Moltes gràcies, Jordi. No, molt de gust. Quan sabeu, Com no, sabeu, no, jo en sé, però tu ho fas, que no sé què té més mèrit. Ja hi pensaré la pròxima que faci caratxo el que estic fent.
capital d'aquí de Vic, de fet són llocs coneguts per tu. I ara el que fem és anar a la botiga que té la cooperativa La Plana de Vic, és una cooperativa molt important d'aquí que tu bé coneixes, des de l'any 66, té 5.000 milions de facturació, ens diuen a hores d'ara, un exemple clàssic de cooperativa que funciona, ramadera i que funciona. Ens anem a parlar amb el seu gerent. Perfecte, tu. La cooperativa en si es va formar l'any 1966. Era una agrupació de ramaders preocupats en el seu moment per tot un tema de serveis en el món de la ramaderia, bàsicament el món de la ramaderia i de la vaca de llet. La vaca de llet fa 40 i escaig d'anys era un element fonamental a la comarca, més important que el món del porcí. I hi havia una dificultat que era l'adquirir les noves tecnologies i sobretot les noves tendències amb animals amb una capacitat reproductora i productiva més bona de la que hi havia. Dius de ramaders, era la cooperativa a l'inici, avui tot el que veiem aquí, si només fossin ramaders no hi veuríem una part de les coses, ara s'ha ampliat per tant la cooperativa. La nostra activitat principal és ramadera, és a dir, la comarca d'Osona és una comarca petita que per fets històrics en comarques com per exemple la Bretanya francesa, a l'haver-hi molta concentració d'explotacions agràries fa 60 anys, la gent per donar vida a la família que vivia en un espai de terra reduït, doncs van començar a derivar activitats agràries cap a les ramaderes i van començar a ampliar les 2 vaques que tenien o 3 a 10-12 vaques, van començar a ampliar els 2-3 porcs o 2-3 truges que tenien a 20, 30 o 40 perquè la subsistència de la família amb el món agrari era difícil. Llavors, aquí ve l'origen ramader de la nostra comarca. Un dels motors econòmics actuals de la comarca està funcionant molt bé, té l'origen al final amb aquesta especialització d'alguna manera ramadera. Especialització ramadera per una necessitat de supervivència de les famílies, de les explotacions. M'han dit que hi ha més porcs ara que habitants de la comarca d'Osona. És una dada que em vaig quedar glaçat, me'l van dir des d'aquí Vic, per tant no era mala propaganda. Però els tenim molt ben distribuïts. Que no és el mateix que tenir molts habitants porcs, que també n'hi ha, com a tot arreu sempre n'hi ha alguns. Tenim aquest producte que és una diferenciació clara en el mercat. Semblen iguals, Semblen iguals, sí, però també confús, no? Com podeu veure, és una combinació de carn de vedella, de carn de porc i una mica de cansalada de porc ibèric per donar més melositat a la cocció del producte. Doncs tot això ens porta a la idea del sacrifici que et comentàvem al principi de tot, no? Perquè aquesta vida rural, suposo que això també ara ja ha canviat molt, no? Però tu seguiries dient que la vida rural és sacrificada, o la vida a l'entorn més o menys rural és sacrificada? Home, és una vida, si la comparem amb el món urbà, és una vida sacrificada. És una feina que són 24 hores al dia, 7 dies a la setmana. És la dedicació permanent, és a dir, és un negoci que no pots tancar la porta. Evidentment, tu pots marxar una estona, però són animals vius que necessiten una atenció constant. I això suposa aquest sacrifici, el sentit de la permanència, de pensar permanentment en el que els hi pot passar. No? Dintre el món ramader, el món de les vaques de llet és més lligat, per dir-ho manera, que el món del porcí, perquè aquí encara et permet unes hores. Però el món de la vaca de llet és munyir les vaques a les 6 del matí, a les 6 de la tarda, dissabtes i diumenges, i Nadal i Sant Esteve. Per tant, això és realment, la gent que està fent aquesta feina és un esforç que històricament fa. Per tant, una cosa que fas històricament també a vegades no et costa tant, no? Però quan ho compares amb el món urbà, doncs realment hi ha gent que no ho entén, que pots estar treballant 7 dies a la setmana. Pot haver-hi combinacions de feina, però en el fons és un negoci que necessita 7 dies a la setmana. Necessita molta vocació, no? Perquè... Jo crec que el secret del món nostre és la vocacionalitat. És a dir, primer de tot això la gent ho fa per vocació. Una vocació, com us deia abans, que ve transmesa d'avis, a pares, a fills, que això es porta i es viu la família. Són explotacions que hi ha una base territorial, que la gent
la sent com un patrimoni que li han transmès els avis i que això no ho poden deixar perdre sota cap concepte, o que els costa molt deixar de perdre. Llavors aquí, els últims anys, el que hem fet en aquesta part vocacional és afegir-hi la professionalitat. I cada vegada això es fa amb la mateixa estimació i el mateix amor que abans, però hi hem anat posant les noves tecnologies de la cria d'animals, del tractament de la carn, és a dir, estem treballant en processos tecnològics que no eren disponibles fa 20 anys, perquè tot el tema de la cadena de fred, de la qualitat de la maquinària de les instal·lacions, el fet de treballar amb uns materials diferents, tot això permet que podem garantir amb molta més qualitat i seguretat tots els aliments que avui estem posant a disposició del consumidor. Això és molt important, perquè si no hi hagués una motivació, una vocació, un sentit, seria molt difícil fer aquest sacrifici. Perquè no només el sacrifici físic, de treballar tantes hores, que també, és el fet del cost d'oportunitat. El fet de sacrificar és renunciar a alguna cosa, no? I renúncies a una vida més còmoda i més fàcil, que segur que molts dels joves, per exemple, ara ramaders o agricultors, podrien tenir. En molts llocs passa, clar. A vegades anar a treballar en una fàbrica sí, clar, pot ser molt més còmode. T'aporta molta qualitat de vida. Si la qualitat de vida és tenir els dissabtes i diumenges depèn de què lliures, depèn de qualitat de vida. Vull dir, depèn del tema de la fàbrica, però és el renunciar a això, és un sacrifici per sobre inclús de l'esforç, no? Si no tens no dona un sentit poder heretat, no? de generacions, o d'estar arrelat a la terra, o en una zona, o en una professió. Es costaria molt, perquè al final es pot viure molt fàcil d'una altra manera, no? I guanyant poder el mateix i tenint un mes de vacances a l'any, els caps de setmana. I això per mi la pagesia té molt valor, és algo que avui en dia la gent renunciar a aquestes comoditats per un estil de vida. És un estil de vida, no? Ja determinat. Bueno, ho vivim d'una forma interioritzada, és a dir, és la nostra manera de fer des de sempre. Per tant, entenem que hi ha altres formes de vida i també, evidentment, no és que renunciem amb ella, però estem immersos ja en aquesta manera de fer, en aquesta cultura, i el canvi que estem fent, almenys des de la nostra cooperativa, és el fet de dir, escolta, hem de ser capaços de comunicar al consumidor, que cada vegada hi ha menys gent que ve del món agrari i per tant és més de la ciutat, doncs de comunicar els valors que hi ha, el valor de territori, el producte de proximitat, tots aquest esforç personal que la gent fa. I per qui van fer l'aposta aquesta? Nosaltres posem al consumidor un producte que serveixi per cada dia, és a dir, tot el que hi ha aquí és per l'alimentació diària, és per les necessitats diàries, per cobrir-les amb la màxima garantia de salut. És a dir, tenim un projecte de dietes que posem menjar bé, menjar sa, no? És a dir, entenem que el que tu et poses a la boca és fonamental per la teva qualitat biològica. Ja no dic qualitat de vida, ja dic la qualitat biològica, no? És a dir, si ens posem bons aliments en l'organisme, doncs probablement hi ha moltes més possibilitats de que realment el nostre organisme reacciona millor que no pas amb un altre tipus de producte, no? Aquest sacrifici que feu, a part de que hauria d'estar molt valorat per la societat per tot el que suposa econòmicament, de salut, jo crec que té un benefici. Com tot sacrifici sempre té beneficis superiors, no? I en aquest cas, a part d'una salut biològica, inclús crec que una fórmula com la cooperativa que teniu és una salut mediambiental també, perquè el producte està molt a prop del consumidor. O sigui, a la producció i el consumidor estan... No, aquí no s'agafa un avió i es carrega carn i tal, ni veneu aquí endívies fetes a Tanzània, no? Bueno, és que clar, és que a vegades la gent no ens en compte. És un sacrifici des de petites produccions juntes que tenen més beneficis que la pròpia gust de la carn o inclús la salut pròpia. Un benefici inclús de la traçabilitat que deies, i cap enrere i cap endavant, no? Crec que el nostre producte encaixa perfectament amb aquesta idea del quilòmetre zero, de slow food, de menjar lent, de menjar sa, de que no corre masses quilòmetres. I un tema fonamental que has comentat és el tema mediambiental. Degut a la problemàtica mediambiental de la comarca, i com deies abans, doncs, que els purins i totes aquestes coses, etc., doncs hi ha una quantitat important de nitrogen, que és un adob importantíssim per la terra. El que hem fet és treballar moltíssim el fet d'aquest excedent de nitrogen que tenim, perquè són productors importants, és de fer els tractaments adequats per minimitzar el residu aquest, que és un adob, no és cap residu, per portar-lo a llocs on realment el necessiten. Llavors tenim
acords amb ramaders de la comarca del Bages, on els hi estem portant aquest producte per adobar els camps, perquè sobretot són productors de cereals, no? Un altre tema important, és a dir, primer resolem el tema d'excedent, però l'altre tema més important, estem treballant en un projecte ja reconegut i que és innovador en el mercat, de treballar amb alimentació perquè reduïm un 30% l'excreció d'aquest nitrogen amb el que és les femtes dels animals, no? I estem treballant amb una alimentació bàsicament en porc, que és l'animal on hi ha més volum, amb una alimentació esgraonada en funció de l'edat de l'animal, del pes de l'animal. És a dir, l'animal té unes necessitats de proteïna diferents per cada dia. És a dir, cada dia que va creixent, aquestes necessitats de proteïna van baixant, no? I el que hem fet és un sistema modelat de 4 tipus d'alimentació, des dels 20 quilos fins als 100 quilos de pes viu, on el que fem és adequar els nivells de proteïna a l'animal, i aquí és on hem demostrat i ens ha reconegut l'administració una reducció del 31% de nitrogen. I això es fa simplement adequant a cada etapa de l'animal aquestes necessitats de proteïna, que al fons la proteïna és, la degradació de la proteïna és la que genera el nitrogen aquest residual. Molt bé. Doncs ho deixem aquí. Ara estem en aquell moment que dius, ostres, quantes coses interessants per pensar i preguntar, però bueno, de moment ens les quedarem. Josep, moltes gràcies per la vostra atenció, per haver-nos ensenyat casa vostra. Gràcies, la veritat, i felicitats pel projecte. Exacte, he vist que treballeu tant i tan bé, també amb tant sacrifici, però afegint-hi, com deies, cada cop més professionalitat. Perfecte, doncs veiem. Perfecte. Molt bé, doncs Albert, això ja s'acaba. Arribem al final del camí, després del recorregut que hem fet parlant del sacrifici. I bé, queda que preguntar-te amb què et pots haver quedat. Al principi dèiem que tu això, no? El sacrifici és una cosa que has viscut, has patit, mai més ben dit, molt per les teves activitats, no? Un sacrifici volgut, però bé, un sacrifici al capdavall, i que potser faltava una mica pensar aquest sacrifici. Què se t'ha ocorregut durant el dia d'avui, pensant sobre moltes coses, suposo, però... Sí, moltes coses, però jo el que veig és que soc molt afortunat, perquè em puc sacrificar voluntàriament o conscientment, perquè jo, a grosso modo, sense voler teoritzar, perquè el que en sap és en Jordi, ens ho ha demostrat, però crec que hi ha diferents tipus de sacrifici. Un podria ser el sobrevingut, no? Que en unes circumstàncies t'obriguen a sacrificar-te perquè tens un liu impressionant, una malaltia, una desgràcia de feina, una situació molt complicada. Això requereix molt sacrifici, però et ve donat i has de patxugar i fer-ho. L'altre és el sacrifici com inconscient, no? Escolta, no te'n dones compte i sacrifiques sempre una cosa per aconseguir-ne una altra, en positiu o en negatiu. A vegades, jo què sé, sacrifiques la teva salut perquè t'agrada fumar. Hosti, doncs, vaja, gràcia, no? I no n'ets conscient, però estàs fent un sacrifici molt gros. O a vegades estàs sacrificant-te laboralment o alguna cosa pels teus fills. No te'n dones compte, estàs fent un gran sacrifici en positiu, no? Per fer potser massa. Bueno, cadascú allà sap, però tot és ho ha dit molt ben Jordi, tot comporta un sacrifici. L'important és tenir clar per què el fas, aquest sacrifici. I si el fas per alguna que t'importa, endant-lo, que val la pena. Perfecte, doncs examen plenament superat. Gràcies. Bueno, gràcies a vosaltres. Perfecte, me'n vaig cap a l'altre cantó. Fins ara. Adéu.